Senyores, senyors, ja està preparada en l'escenari d'este Palau de la Música de València la banda que tanca les audicions de la secció tercera del 42 certamen provincial de bandes de música. És la Unió Musical de Higueruelas. El pas doble de presentació fora de concurs que van a interpretar primer porta per títol Las Arenas i és una composició del mestre Manuel Morales Martínez. Crec que el mestre Morales està així en la sala. Demane un fort aplaudiment per a ell. Mestre. Després del pas doble interpretaran l'obra obligada d'esta secció tercera, Estampes d'Ibèria, de Francisco Grau Vegara, i finalitzaran la seva actuació amb l'obra de lliure elecció. El director ha triat una composició del mestre Hugo Chinesta titulada Taj Mahal. El mestre Hugo Chinesta també ens acompanya en la sala. Un aplaudiment per a ell, per favor. Senyores, senyors, anem ja amb l'audició de la Unió Musical de Higueruelas. El seu director és el mestre Josep Domínguez Martín.
Thank you.